Bon dia a tots i passem al primer punt de l'ordre del dia, que és donar compte sobre la constitució dels grups polítics i el nomenament dels respectius portaveus. Com ja saben, el Partit Socialista Joan Ronchera, per Ciutadans Ximo Saragossa, per Compromís Maria Sorlí i pel Partit Popular Maria Agut. Aquest seria el primer punt. El segon seria també donar compte dels membres de la Junta de Govern, els tenents alcalde i la delegació de les àrees. Com ja saben, és competència d'alcaldia el nomenament dels membres de la Junta de Govern, que seran jo com a alcalde, Miguel Martorell, Maria Agut, Jaime Albert i Maria Entraver. El tinent d'alcalde serà primer tinent d'alcalde Miguel Martorell i segon tinent d'alcalde Maria Agut. Les delegacions de les àrees: Miguel Martorell, promoció econòmica, comerç, urbanisme i obres; Maria Agut, cultura, hisenda, personal i activitats; Jaime Albert, turisme, policia i deports; Maria Entraver, benestar social, igualtat i sanitat; Juan Carlos Barceló, serveis, agricultura i medi ambient; Selene Blázquez, festes, educació, joventut, noves tecnologies i participació ciutadana; jo portaria alcaldia, pressupostos i empleo. Passem al punt número 3, que és ja proposta d'alcaldia relativa a la determinació de la periodicitat de les sessions plenàries. Les sessions plenàries se celebraran els últims dimecres dels mesos impars a les 6 de la tarda. Com veuen, no varia res respecte a l'anterior legislatura, es manté el canvi d'horari que vam aprovar i que vam estar tots els grups d'acord. Alguna intervenció? Sí, senyor alcalde, m'agradaria parlar sobre la dació de compte del punt 2, si li sembla. És possible? Diga. No. Sí, volíem fer algunes reflexions respecte al Departament de les Delegacions. En primer lloc, al regidor Martorell, dir-li que vostè té un repte importantíssim. El comerç d'este poble s'està morint. És una de les batalles que han tingut el grup socialista durant esta última legislatura. Mos tindrà sempre al seu costat, però ha d'intentar sobretot treballar per a reactivar el comerç de manera particular del nucli d'Alcalà, perquè veritablement és una pena que l'eix comercial, Juan Barceló, Plaça del Mercat, Sant Fernando, estiga absolutament mort i tancant les persianes del nostre poble. En quant a la regidora d'Hisenda, he de dir-li que vostè té una regidoria descafeïnada perquè el senyor alcalde se dedicarà a la gestió dels pressupostos. Ens agradaria saber quina serà la seva funció en matèria d'Hisenda. Al regidor de Turisme, el senyor Albert, dir-li que la legislatura anterior vam consensuar entre tots els grups polítics i redactat per la Universitat Jaume I un pla estratègic de turisme. Vostè té el repte d'implementar-lo, de portar-lo a la pràctica. És un pla estratègic que vam consensuar entre tots els grups i ens agradaria també que comptés amb nosaltres per a implementar-lo. A la senyora Traver, dir-li que ens alegrem enormement de que hi hagi una regidoria d'igualtat. Els socialistes no seríem socialistes sense el principi d'igualtat, és un dels principis fonamentals per als socialistes. Esta setmana vostè sap que se celebra la setmana LGTBI, ens agradaria també que vostè s'estrenés d'una manera digna i oportuna, perquè molta gent al nostre país encara és assenyalada simplement per la seva raó sexual. Esperem que esta regidoria sigui una regidoria de contingut i no una regidoria simplement testimonial. A la senyora Blázquez, ens agradaria que ens detallés el programa de govern que tindrà en relació a la regidoria de noves tecnologies. És una regidoria que sona molt bé, però no sabem el contingut que tindrà. Alguna? Bé, avui comença este curs polític quadrenal i el que ens siga leve, perquè hi haurà moments, avui serà un passeig, però hi haurà moments en aquesta sala de plens que suposo que seran de batalla dialèctica. Senyor Martorell, vostè té un repte, especialment en el de comerç, que no voldria ostentar-lo jo. Realment espero que la seva remuneració sigui digna de la seva acció. Crec que és seu, que no voldria estar, salvo que vostè tingui uns pèssims resultats en 4 anys, crec que vostè podrà demostrar que la seva gestió ha sigut vàlida, encara que està el tema grave, pensant sobre el tema de comerç. Senyor Foix, Albert Foix, Fox, sé que vostè se manejarà molt bé el tema del turisme i altres carteres i els demés. Vostè també, senyor Barceló, crec que el tema de agricultura i altres, i tots, crec, i jo estaré
com a testic, com a portaveus, per a vostra gestió i reprovar el que vostès no faran bé. Crec que vostè també, Maria Agut, el descafeinat no ho dic jo, ni mucho menos, crec que vostè voldrà lluir-se, com que diu, políticament i farà coses. Poc més, senyora alcalde, també vostè, esperem de vostè que supero per bé del poble esta legislatura i altres, i altres, i altres. Res més. Maria, alguna cosa? Respecte del punt 2, no puc més que subscriure les paraules que ha dit Joan. Realment tots esperem que siguin regidories totes, no cap específicament de contingut i no simplement de figurar-hi prou. No dubtem que ho seran i estem tota l'oposició per a treballar amb vosaltres. Sí que destacaria el tema que ha comentat Joan del comerç. Crec que el tema del comerç d'Alcalà és un repte important i crec que estem arribant a un punt que si durant aquests 4 anys realment no se revertís la tendència, doncs potser els propers 4 anys siga ja tard. Així que ànims i a treballar. Maria, per favor. A veure, jo, diverses cosetes. Sabem la dificultat o la problemàtica que existeix del comerç en el nostre poble, però sí que m'agradaria recordar i dir-los que s'ha treballat des del minut 1 per a intentar afrontar aquesta problemàtica. S'han fet moltes campanyes de comerç per a potenciar la compra al comerç local. S'han donat ajudes per a l'obertura de nous comerços. S'ha donat a entendre com a que no s'ha fet res. Evidentment s'ha de treballar, s'han de fer més coses, estem per això, ho han demostrat des del primer dia i el que anem a fer és continuar en aquesta línia. Per suposat, en aquesta legislatura ho portarà Miguel i bueno, aportarem i sumarem tot el que poguéssim perquè el comerç del poble cada dia anyaga més i no com la tendència que tenim que, desgraciadament, pues, cada vegada són més els negocis que tanquen la porta del seu comerç. Després, des respecte a la meva àrea, quan s'ha comentat que la meva cartera o la serà descafeinar, jo crec que durant el dia a dia d'un ajuntament i durant tot un any, la cartera d'Hisenda té moltíssimes coses, a més de lo que és la matèria de pressupostos que portarà l'alcalde. No vol dir que durant tot un any saben que se fan modificacions de crèdits, saben tota la quantitat de factures que s'aproven durant l'any, saben tot el que se té que estar damunt de per a la contenció del gasto i per a tindre els resultats i tindre la situació econòmica que tenim a dia d'avui a l'Ajuntament perquè gràcies al nostre model de gestió hem recuperat l'economia i tot el que hem fet. Per tant, que em diga que la cartera d'Hisenda és descafeinada, me sorprèn. I després, quant a lo del pla estratègic, evidentment se va fer una aposta molt forta en la legislatura passada i sí que dir que la intenció nostra és quan un aprova el pla estratègic és portar-lo a terme, no tindria cap sentit, no m'hi cap cap duda en que Jaime ho podrà portar endavant i podrà ficar en marxa tot el que és el pla estratègic. Des d'ací jo sí que m'agradaria dir que penso que cap dels regidors que estem ací i l'alcalde són per figurar, ni molt menys, venim a treballar, ho hem demostrat en legislatures anteriors, els que hem estat, i penso que els nous companys i les noves incorporacions ho faran conforme ho hem fet nosaltres durant aquests anys. Res més a dir. Efectivament, agafant les últimes paraules de la regidora, els veïns ho han vist i ho han valorat. Estem ací des del primer dia que vam assumir la responsabilitat de govern per a no simplement figurar ni per a tindre continguts buits, sinó continguts sòlids que fan que el nostre poble, tant Alcalà com Alcossebre, cada dia siga millor. Com molt bé també ha explicat, dir descafeinat en la regidoria d'Hisenda, crec que haurà sigut un lapsus perquè se sap perfectament després de 4 anys d'experiència que la gestió econòmica és de les més importants que hi ha en aquest ajuntament. També se sap, perquè s'ha pogut comprovar, que la gestió econòmica és la que ha permès donar-li una volta a una o moltes voltes a la situació difícil i caòtica que ens vam trobar i que ens ha permès, pues, i aquests números, donar-los també la volta i poder anar a fer una gestió que ha permès inversions, una aposta social, una aposta per l'empleo, etc. El que l'alcaldia farà serà coordinar els pressupostos, l'elaboració dels pressupostos, el que saben perfectament que coordinar l'elaboració dels pressupostos no és portar la gestió econòmica. En quant al comerç, per supost que tots estem en la línia de seguir avançant, que les situacions són difícils. Són difícils, però la gestió que ha fet este Ajuntament en col·laboració amb la Càmera de Comerç, en col·laboració amb el nostre comerç, i com també molt bé ha exposat, en la implantació d'unes fires que
el primer any ja estan sumament reconegudes, valorades i en, una vàlvula d'oxigen per, a la nostra economia local ha estat important, i anem a donar-li contingut, que s'utilitzava aquí la paraula aquesta, pa seguir encara avançant. En el tema de la igualtat no són paraules, ho han demostrat des del primer moment. Queda molt bé dir les expressions que han dit, però des del primer moment aquest equip de govern ha cregut en la igualtat i ha treballat per ahí i seguirà treballant. El turisme, què dir, no vaig a dir res, el sector ja ho ha reconegut. La bona faena, el bon treball fet en l'àrea de turisme, que ha col·locat Alcalà del Cossebre en el món i que va ser com un referent en el turisme, la veritat és que poques paraules quan el sector ja ho reconeix. Gestió vàlida, noves tecnologies, tenim un programa que els veïns, com he dit al principi, acabo igual, molt han reconegut, molt han valorat, i ho hem fet des del primer dia i continuarem exactament igual. En dedicació, en treball i en ser capaços d'aportar el millor per al nostre poble i, per supost, com sempre hem fet, de la mà de tots els grups polítics i de la mà de tots els veïns. Sempre hem buscat i hem apostat pel consens, pel diàleg i per buscar i trobar espais de treball conjunt. Crec que en l'anterior legislatura ho van aconseguir i estic convençut que en aquesta legislatura també ho aconseguirem. Passem, per tant, al número 3, com havia dit, que era proposta d'alcaldia relativa. No se vota aquí. Voy a repetir otra vez, como hemos vuelto al punto 2, que era dación de cuenta, que les he permitido, es una muestra más de la flexibilidad y del dejar expresar a la gente. Torno al 3 y repeteixo que era la propuesta de alcaldía relativa a la determinación de la periodicidad de las sesiones. Como había dicho, se celebrarán los últimos dimecres de los meses impars a las 6 de la tarde, que es un acuerdo que habíamos agafat tots. ¿Alguna intervención? Perdóname. Nosotros volíem proposar que la periodicidad fos mensual, perquè creiem que la nostra tasca, en aquest cas, de controlar el govern seria més àgil i més senzilla, i creiem que d'aquesta manera també respondre a les preguntes que es fan al plenari, respondre a les necessitats dels veïns i veïnes, seria més àgil si ens reunirem una vegada al mes. Li contesto, ja se va fer fa anys mensual i se va acordar per tots els grups d'entonces, detrás de l'exposició dels funcionaris, que pràcticament aquest Ajuntament no té capacitat per a fer-ho mensual. M'explicaré. Com volem que l'oposició tinga la documentació en suficient temps per a poder-ho estudiar, si el ple no és en dimecres, la documentació se té, com saben vostès, pràcticament 10 dies antes. Quan tu acabes un ple, com és el d'avui o qualsevol ordinari, tens que certificar i tens que tramitar tota aquesta documentació. Mentre se tramite tota aquesta documentació, a continuació has de preparar els expedients del ple, perquè no tenim suficients recursos humans per a fer-ho tot paral·lelament. Llavors, no hi havia temps material i se va acordar en el seu moment per tots els grups de sort de ser els plenos cada 2 mesos. La labor de control i de fiscalització se pot fer exactament igual sense els 2 mesos, sense ser el pleno mensual, que no és perquè no se vulgui que siga mensual, és perquè materialment no hi havia temps per a poder-se realitzar i va ser la mateixa opció. Veiem que ara era operatiu, se podia traure, se podien preparar els expedients, que de l'altra forma pràcticament no se podien preparar i portava a molts errors i a moltes coses incompletes, i això no és la línia que algunes vegades per la tramitació incompleta podia suposar perdre alguna subvenció o perdre alguna cosa que estava incompleta perquè no hi havia, torno a repetir, desmaterial. I això és la decisió per la que s'ha comprovat que cada 2 mesos l'Ajuntament funcione bé, i és la proposta que fem per a ser cada 2 mesos. D'acord? Passem a votació. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Passem al punt número 4, que és la proposta d'alcaldia relativa a la creació i composició de les comissions informatives, que són, tampoc no varia respecte a la legislatura anterior. És la Comissió Informativa d'Urbanisme, Obres Públiques, Serveis, Agricultura, Medi Ambient, Indústria i Activitats. I l'altra comissió és la Comissió Informativa d'Economia i Hisenda, Patrimoni, Personal, Sanitat, Benestar Social, Educació, Cultura, Joventut, Turisme i Règim Interior i Esports. Alguna intervenció? Sí, gràcies, senyor alcalde. Efectivament, són les comissions que hi havia en la legislatura anterior. Vostè ja va decidir, en el seu moment, quan va ser alcalde, reduir les comissions informatives de 4 a 2, si no m'equivoco. Crec que han sigut operatives, crec que és una mostra d'austeritat
i, per tant, el nostre vot serà favorable. És una paraula, austeritat, però molt també serà favorable. Subscric les paraules dels companys. D'acord, entenc que doncs és per unanimitat. Passem al punt número 5, perdó, que és la proposta d'alcaldia relativa a la creació de la Junta de Portaveus. Com he dit, és pràcticament el que hem comentat al principi, a proposta de cada grup els seus portaveus, i estarà format la Junta de Portaveus per el senyor Roland Ronchera com a portaveu del grup socialista, Ximo Saragossa de Ciutadans, Maria Sordi de Compromís i Maria Agut del Partit Popular. Sí, gràcies, senyor alcalde. M'agradaria dir que la Junta de Portaveus és un dels òrgans gran desconegut, ha sigut un dels òrgans més importants de la legislatura. He de dir, per a ser didàctic, que a la Junta de Portaveus s'han negociat moltíssimes mocions que han acabat en declaracions institucionals, és a dir, moltíssims documents que portaven el segell d'un partit polític determinat han acabat sent la veu de tot el poble. I, a més, a la Junta de Portaveus s'han negociat i s'han consensuat aspectes importants i rellevants per al nostre poble. Estic convençut que la Junta de Portaveus també tindrà este caràcter consensuador, negociador i dialogant en les dos portaveus i els dos portaveus d'esta legislatura. Esperem superar-ho. Este curs és del 23, esperem superar-ho. Per favor, intervenció. Jo simplement amplio la proposta dels plenaris a les juntes de portaveus, com que el document no posa la periodicitat en què se reunissin, no sé si és una periodicitat fixa o és quan convé i prou, volia proposar això, que la periodicitat fos mensual, com a mínim. A veure, durant aquesta legislatura passada el que se feia és que ens reuníem, bueno, jo no era, però se reunien abans de cada plenari, i en el cas de Quisqués qualsevol altre incident o qualsevol altra cosa que cregués inconvenient, que era bo que ens reunissin tots els portaveus, se convocava, ja sabeu que tenim un grup de WhatsApp i en aquest grup us convocàvem les vegades que fos necessari per a parlar, com bé ha dit Joan, per arribar a un major consens entre tots, totes les vegades que fos necessari, i per a un millor funcionament i un millor resultat del poble. Entonces, una vegada quan se celebra cada pleno, cada dos mesos es fija, i a part les que fora convenient. Joan i Ximo, quan hi havia alguna necessitat, a part del grup que teniu, que vos trasladeu, qualsevol comentari o qualsevol suggerència, en el moment en què feia falta se sol·licitava i se reunia. O sigui que, com cregueu, si voleu cada mes, i si voleu, com estava més la sol·licitud, com estava... Si em permets, Maria, era sol·licitar-ho i la Junta se reunia sense cap problema. D'acord? Per tant, entenc que també per unanimitat. Passem al punt següent, que és la proposta d'alcaldia relativa a la determinació dels membres de la corporació que han d'exercir les seues funcions i responsabilitats amb dedicació parcial o exclusiva i la concreció del règim retributiu. Tindran dedicació exclusiva, les dos regidors que tindran dedicació exclusiva seran Maria Agut i Miguel Martorell, amb un règim retributiu de 33.500 euros bruts a l'any. Dedicació parcial tindran Maria Entraver, Juan Carlos Barceló i Selene Blázquez, amb un règim retributiu de 23.800 euros bruts a l'any, i Jaime Albert i Francisco Juan per assistències, amb un tope de 25.500 bruts a l'any i 37.100 bruts a l'any. Per favor. Sí, gràcies, senyor alcalde. El primer que ens agradaria saber és... perquè esta legislatura hi ha dues dedicacions exclusives. La legislatura anterior vostè era diputat provincial i només n'hi havia una, s'ha duplicat. Ens agradaria saber el tema de les dedicacions parcials. No s'especifica en l'expedient que és una dedicació parcial, quantes hores se dedicaran, i ens agradaria saber també perquè el regidor de Turisme, Policia i Esports té un règim per assistències, quantes hores dedicarà a l'Ajuntament. Aquesta regidora és de l'opinió que un polític, i més en l'equip executiu, en l'equip de govern, no xocaré mai sobre les retribucions, sobre si és parcial o és general, dedicació exclusiva, podem xocar ahir, però retribucions penso que un polític i governant té que estar ben retribuït. Ahir no entrarem en batalla, ni molt menys, i si no, la dedicació és menor. No tinc res més que dir sobre aquest aspecte. Per favor. A nosaltres el que sí que ens ha sorprès molt és que la figura de l'alcalde vagi a cobrar només per assistència.
ja que creiem que dins de l'Ajuntament és la figura més important i, sens dubte, serà la que més hores faci o, com a mínim, igual que qui més hores faci. Per tant, la veritat és que ens ha sorprès molt i més tenim en compte el que ha dit Joan, que la legislatura passada cobrava dedicació exclusiva quan era també diputat provincial. Per tant, sí que volíem preguntar a què es deu aquest canvi. A veure, com ja s'ha exposat, saben que hi haurà dos regidors en dedicació exclusiva, tres en dedicació parcial i dos aniran per assistències. Els sous ja s'han comentat. Crec que les dedicacions exclusives, crec no, en la passada legislatura de dedicació exclusiva només n'hi havia una, però saben que fa dues legislatures n'hi havia dos i que la majoria de vegades sempre han sigut dos regidories de dedicació exclusiva. Creiem que per la responsabilitat i el càrrec que tenen, tenen que ser dedicacions exclusives i els altres seran dedicacions parcials. Això no vol dir que no facin les hores o el que toco. Com a regidors, tots els regidors que formem l'equip de govern, dedicarem les hores que faci falta. Vostès saben que un regidor no li puc dir faig 8 hores al dia perquè ne fem més de 8 tots i que damunt són tots els dies de la setmana i a tota hora. La faena de regidor és 24 hores estar disponible al poble. Sí que és veritat que no és el mateix tindre ser regidor a dedicació exclusiva que ser regidora de dedicació parcial i bueno, en el que l'alcalde en aquest cas anirà per assistències, és una decisió que ell ha pres, no dubten que el que més hores farà i el que més dedicació farà serà ell per el seu treball i la seva manera de ser, crec que el coneixen tots ja de fa temps, per tant sí que dir-los que en quant a lo de per què en esta legislatura n'hi ha dos i la passada n'hi havia un, pues bueno, en esta s'ha considerat que tenen que n'hi haure dos, la passada se va considerar un, però que no és la primera vegada que tenim dos dedicacions exclusives. I bueno, en quant a les hores que dedicarem, ja he dit que totes les que facin falta i més per a que els millors resultats siga, per a obtenir els millors resultats per a tot el poble i per a tots els veïns. Una intervenció més. Sí. No contesta vostè per què el senyor Albert va per dedicació per assistències i per què té un règim retributiu diferent a la resta de regidors en dedicació parcial. Tampoc ha dit què és exactament una dedicació parcial. Vostè sap que la llei especifica que s'ha de dir exactament que és una dedicació parcial. Sabem que una exclusiva són mínim 8 hores, però una dedicació parcial, vostè ha dit que els regidors en dedicació parcial se dediquen 8 hores a l'Ajuntament. Això no és cert. Això no és cert. Comprovarem si efectivament entren a les 8 i acaben a les 4. Què és una dedicació parcial, senyora portaveu? Ho hauria de dir. Per què el senyor Albert té un règim retributiu diferent i cobre més que la resta? Això ho ha d'especificar a este plenari i després ja parlarem de per què el senyor alcalde cobre per assistent. Ximo, per favor. Vull ser testigo d'este debat que s'està iniciant, que culminarà realment en el que té que ser realment. Per favor. Jo els contestaré i parlarem de lo que creguin convenient. Com la proposta és d'alcaldia, crec que la de proposta o la resposta l'he de donar jo. El senyor Albert, que porta turisme, va per assistències perquè és una llibertat i una decisió que lliurement pot decidir ell. Tinguem que controlar-ho i em pareix molt bé que vostès controlen els horaris. El que més preocupa és d'equip de govern des del primer dia que vam entrar a governar és que, i el que volem és que ens vigilen els veïns. I els veïns us han vigilat. A mi m'han sentit dir que no cobraria ni un cèntim més del que cobrava l'anterior legislatura i me van sentir dir també que tindria la mateixa dedicació. Com ja l'han vist, el que cobraem i la dedicació que teníem, i han vist que la dedicació és totalment intensa i les 24 hores dels 365 dies, que així seran les de tots els concejals, si no consta en la proposta, els diré als senyors tècnics que especifiquen el número d'hores per la parcial, que els puc assegurar que les hores que marco per la dedicació parcial les superaran en creus, com els dos de dedicació exclusiva també ho superaran
o superaran en creus. Però tant com els dia, els mateixos diners, que són molt menys que fa molts anys, i la mateixa dedicació que he tingut aquests dos anys i que continuaré tenint. Per què he pres la decisió d'anar per assistència? Doncs us vaig explicar en tota... Era una decisió personal meua, però us ho vaig explicar totalment, que no tinc cap inconvenient. Me van proposar continuar de diputat provincial. I vaig dir que no, que igual mai he entregat totalment a este poble, però ara volia entregar-me, si cap, una miqueta més. Podia haver anat de diputat, podia no haver sol·licitat la jubilació voluntària de la meva professió, un dret que m'he guanyat com a treballador a lo llarg de la meva vida laboral. He sol·licitat la jubilació voluntària, que la llei ho permet en la meva professió, i aniré per assistències, però aplicant el criteri d'austeritat que he sentit en el punt anterior. És a dir, respecte a l'alcaldia del PSOE, apoyada pel Bloc, que avui en dia està en compromís, me vaig baixar el sou, me'l vaig tornar a baixar respecte a aquell sou de fa 13, 14, 15 anys, i ara me'l deixo en la mateixa quantitat, no puja ni un cèntim. I s'ha sigut el motiu d'anar per assistències de l'austeritat, i torno a repetir, confio plenament en tots els regidors, tant si tenen dedicació exclusiva com si tenen dedicació parcial. Uns poden tindre unes funcions i unes responsabilitats majors, però els altres també són molt importants, perquè al fin i al cop hem decidit lliurement presentar-nos com a servidors públics, i sé que des del primer fins a l'últim i des de l'últim fins al primer s'emplearan al 100%. Crec que he sigut prou clar i l'explicació prou breu i clara. Per tant, passem a votació. Vots a favor, en contra, abstencions. Passem al punt següent, que és el número 7. La proposta que es fa és assistència al ple ordinari, 550 euros, en l'anterior legislatura estava en 375 euros, assistència a la Junta de Govern, 650 euros, en l'anterior legislatura estava en 375, assistència a la Comissió Informativa, 225 euros, en l'anterior estava en 200, els plens extraordinaris, 100 euros, anteriorment estaven 60, la Junta de Govern extra, 100 euros, anteriorment estaven 60 euros, i la Comissió Informativa extra, 80 euros. En l'anterior legislatura estava en 40 euros. Per favor. Sí, gràcies, senyor alcalde. Vostè acaba de fer una afirmació que em pareix que possiblement també és un lapsus, perquè vostè fica en les meues paraules que jo tinc molts lapsus habitualment. Quan he dit que la regidoria d'Hisenda és descafeïnada, ho torno a repetir, no és cap lapsus. Perquè el 90% d'un regidor d'Hisenda és la gestió pressupostària, això ho sap qualsevol servidor públic. Vostè ha dit que la fiscalització del seu govern la fan els veïns. Vostè sap que en una democràcia representativa els grups de l'oposició tenim la responsabilitat democràtica i constitucional de controlar i fiscalitzar l'acció de govern. Este grup polític, que representa ni més ni menys que 1.200 veïns d'este poble, tenim la responsabilitat i l'honor de controlar el seu govern. Per tant, no diga que el seu govern és controlat pels veïns. Tinga un mínim de respecte per l'oposició. Després ha dit també que acabé de dir que ha pujat les assistències als òrgans col·legiats, i els ha pujat, sincerament, que ho sàpiga tota la gent del poble, per un interès particular, perquè vostè va per assistències i no per dignificar el treball de l'oposició. Per què fa 4 anys cobràvem 375 euros per pleno i ara 550? Senzillament perquè el senyor alcalde cobre per vindre als plenos i antes no. Això és així de clar. Per tant, senyor alcalde, les coses clares, vostè té presumís de transparència, siga transparent, diu que no cobrarà ni un cèntim més, el màxim legal que cobrarà vostè són 3.092 euros, antes eren 2.600, me penso que no és el mateix, senyor alcalde. 2.600 cobrava vostè abans com a senyor alcalde, ara té un màxim legal de 3.092. Ha dit que no cobrarà ni un cèntim més. Quasi 500 euros més és ni un cèntim més. Me penso que els números li ballen, me penso que ha pujat les remuneracions als plenos per un interès particular i no per dignificar la tasca de l'oposició. I això és així. El
llarg d'aquest curs que avui es comença, realment quedarà patent que els polítics han de cobrar, reitero, més o menys. En l'arde d'austeritat quizás se podia baixar, però jo penso que no és el cavall de batalla. Hechos son amores, no buenas razones. Espero que realment, diuen col·loquialment, i se n'afarsa un poc despectiva, però no ho és, se ho guanyo. Repetisc, se ho guanyo. Res més. Parlava el senyor alcalde d'austeritat a l'última intervenció i realment aquestes pujades per les assistències no parlen precisament d'austeritat, perquè està molt clar, ho ha dit Joan i penso el mateix, que les pujades venen, i a més vostè també ho ha dit, les pujades venen perquè el sou se li quede igual al senyor alcalde, però no afecten només al senyor alcalde, afecten a tots els que estem ací, per tant austeritat, austeritat, pues, no la veig, la veritat. I finalment l'objectiu és que se quede un sou similar en certa manera al que ja tenia abans i poder cobrar al mateix temps la jubilació, també ho ha dit vostè, no ho he dit jo. Em sembla realment escandalós, realment, i no tinc res més a dir. A veure, a mi m'agradaria deixar clar que aquesta pujada de totes les assignacions als diferents òrgans és per a tots, que no cobre només per assistències el senyor alcalde, que cobre per assistències Jaime, Albert, Joan, Tina, Agustín, Sara, el senyor Ximó i Maria, tots cobren per assistències, això que quedó clar d'un primer moment. Sí que vull tornar a dir que el senyor alcalde cobrarà el mateix esta legislatura que la passa, eren 37.100 euros la legislatura passa i ara s'ha ficat un tope de 37.100 euros, exactament el mateix que cobrava la legislatura passa, ni un cèntim més, així de clar està, i que el senyor Jaime Albert també s'ha ficat un tope de 25.500 euros. Per tant, vull que quedi clar que la pujada els afecta a vostès i que vostès sí que podran i tindran molt més sou que tenien respecte a la legislatura passada. No és que siga per a l'alcalde, sinó que és per a tots, perquè vostès puguen fer la seva tasca com a oposició, tenen un augment respecte a l'altra vegada, només en els plenos ordinaris que passen de tindre 775 euros al mes a 1.000 euros al mes, només en això, ja no comptem si tinguéssim algun pleno extraordinari, per tant, quede clar que no és només l'alcalde el que se puja el sou, perquè l'alcalde sí que no s'ha pujat el sou i els que sí que els ha pujat el sou és a vostès, perquè els altres continuaran cobrant menys que en anteriors legislatures quan el que l'alcaldia era del PSOE apoyar per el bloc, que quedó ben clar això. Intervenció, per favor. Sí, gràcies, senyor alcalde. No sé qui ha dit en esta sessió plenària que els grups de l'oposició no cobren per assistències. Qui ho ha dit, senyora portaveu? Ho hem dit. Ho hem dit que cobrem tots per assistències els grups de l'oposició, però hem dit que el motiu de pujar les assistències no és per dignificar el treball de l'oposició. Érem igual a oposició fa 4 anys que ara. És per un interès particular. O vostès de repent s'han dignificat i han dit miren, és que els regidors de l'oposició han de cobrar més, perquè han cobrat molt poc en aquestes legislatures anteriors. I s'ha assegut la motivació per a pujar els sueldos dels plenos, senyor Agut? Per què fa 4 anys cobraven 375 i ara 550? Per a dignificar la tasca de l'oposició o per un interès particular? Me penso que és lo segon. La jugada és que queda tan clara que, bueno, sí, és el que ha dit Joan. Tots cobren per assistències, però realment l'única manera de que a l'alcalde li quedara el mateix sou era augmentar les assistències. I d'aquesta manera és que tornem a lo mateix. Si cobra per assistències pot tindre altres ingressos que si té dedicació exclusiva no podria tindre. I l'únic motiu per a aquestes pujades és ixe, que al final d'any isquen els 37.100 euros. No hi ha cap motiu més on no se'l veu, la veritat. Bueno, jo ja ho he explicat i ho torno a recalcar. La pujada és per a tots, no és per un interès de l'alcalde. L'alcalde continuarà cobrant, que ho repetís, perquè antes ho han dit, ara ja no ho han dit. L'alcalde, vull que quedi clar, que cobre el mateix que cobrava la legislatura passada,
o inclús a vegades té un tope, no pot passar d'aquest tope, com no com vostès, que si hi ha més plenos extraordinaris o més comissions informatives extraordinàries cobraran molt més. Per tant, res més a dir, un missatge sí que clar, vull dir, vostès sí que cobraran més i nosaltres cobrarem menys que fa 16 anys. 37.100 tope. L'alcalde cobrarà a l'any 37.100 euros. Ni un cèntim més que en l'anterior legislatura, i estan així els dos tècnics que ho poden justificar. Entenc que pugui ser que ha fet els números malament, però li demano que rectifique, que se ho mire més que rectificar, si no vol rectificar, 37.100 euros. Ni un cèntim més. La Federació de Municipis i Províncies permet als municipis entre 5.000 i 10.000 habitants un sou de 47.800 euros. Jo m'he posat un tope de 37.100. Què vol dir això? Que com a molt, podria ser menys, cobraré 37.100, perquè evidentment, si vaig i ho assistix, cobraré, i si no assistix, no cobraré, si per enfermetat o per qualsevol altre motiu no se va i no s'assistix, no se cobrarà. Jo me pregunto, i molts se pregunten, este límit i este tope que m'he posat, se l'havien imposat altres, doncs suposo que la gent i els veïns en general saben la resposta quan també se pregunten. S'haveran posat aquesta quantitat de 37.100 o haveran arribat fins al tope de 47.800? L'anterior exemple de l'alcaldia del PSOE apoyat pel bloc que avui està en compromís, els donaré o els recordaré uns números que tots saben, respecte a fa 13 anys, 37.100 a lo que cobrava l'alcaldia del PSOE, hi ha una diferència de al voltant, de cobrar i costar, al voltant de quasi 20.000 euros, que en 4 anys és una diferència que rondarà entre els 75.000 i els 80.000 euros en 4 anys, 13 anys després. Torno a repetir que crec que l'austeritat ha quedat ben clara i la pregunta en l'aire, que no la sabrem perquè els veïns no han volgut, és, s'haurem posat ixe tope, s'haurem posat un sueldo que permet la federació, com altres se l'han posat, i haurem anat a lo que l'última vegada, perquè una cosa són parauletes, però l'altra són els fets, que se van posar ixa quantitat que costa entre sou i seguretat social, que li l'ahorro, i li l'ahorres 2 anys, una diferència de 20.000 euros. Així diu, i s'ha dit, és per fer-se a la seva medida. Com molt bé ha dit la regidora, tots participen de les indemnitzacions per assistència, em pareix correcte. Antes demanaven que se pujara. S'han pujat aquests 2 anys atrás. S'han pujat aquests 2 anys que nosaltres hem governat. I ara és per fer-me el traje a la meva medida. Si me permeten algo que no ho faré mai, podia, si tenia que fer, pujar només la Junta de Govern i no pujar tot l'altre on estan els altres. Això no ho he fet ni ho faré, ni ho faré mai. Quan hi ha del control dels veïns, per supost que és el que més ens importa a aquest grup de govern, però també he dit així, ho ha sentit, per això crec que li tornaré a repetir, quan parlava la portaveu de Compromís que sol·licitava fer els plenos mensuals, ho he dit, crec que la labor de control i de fiscalització se pot fer igual fent-los cada 2 mesos i d'altres maneres, perquè és que és important i la volem, no l'he negat en cap moment, ningú del cert que estem així. Dir-te que, o dir-vos que no em preocupa, el que més em preocupa és la voluntat dels veïns i el control dels veïns, el cert, però a més dels grups polítics i de tots els controls que hi ha. Això és el que han dit nosaltres des del primer moment. Han parlat de la paraula transparència, però sí, transparència, portes obertes dels tècnics, flexibilitat en els plens, ho hem vist, estàvem en el punt tercer i hem tornat a la dació de comptes sense cap problema i saben perfectament que soc suficientment generós. Per tant, si s'ha pujat tot, s'ha pujat per dignificar el treball de tots. He sentit la paraula escandalós. Només faltaria que la pensió que m'he guanyat no la poguera cobrar o que posen en duda els drets que han adquirit els treballadors, i ja me preocupa. Jo considero que escandalós seria, jo sou mestre, i podria formar part de l'equip directiu, com ho ha estat, i podria tindre la responsabilitat del menjador, com l'he tingut. Què li havia de dir a la persona o al mestre? Si vostè ja cobre com a tutor, per què me cobre com a equip directiu també?
I per què me cobre també per portar la responsabilitat del menjador? Me pareixeria escandalós que jo li diguera només cobre com a tutor i l'altre no ho cobro. Així hi ha algo que m'he guanyat i que crec que tots els que han lluitat per defensar els drets dels treballadors està ahí. S'ha aconseguit i ara posar en duda els drets dels treballadors me pareix perquè faig que sàpiga mal i a més, per l'altra part, faig que sàpiga mal que ahorro diners a l'Ajuntament. La dedicació a aquest Ajuntament serà de les 24 hores dels 365 dies com ha sigut. Aquell dret me l'he guanyat i esta és la faena que faré a partir del dia 16 de juny que l'estic fent perquè així ho han decidit els veïns del meu poble, no perquè ho hagi imposat jo, perquè m'han tornat a donar una vegada més la seva confiança. Per tant, la paraula escandalosa me pareix molt forta, com me pareixeria molt fort que jo li demanés a un mestre que deixés de cobrar dos sous que complementen el seu de tutor perquè la llei li ho permet. Per tant, feta aquesta aclaració, passem a votació. Vots a favor, vots en contra, abstencions. Estem en el punt 8. Proposta d'alcaldia sobre la creació del lloc de persona eventual. Es fa la corresponent proposta d'alcaldia per a la creació d'un lloc de personal eventual en les mateixes funcions que ha realitzat en la passada legislatura. La llei marca que s'ha de crear el lloc de treball en cada nova legislatura i això és el que fem avui. Les funcions són d'assessoria d'alcaldia, gestió del gabinet de premsa i mitjans de comunicació municipals, gestió de xarxes socials de l'Ajuntament, entre altres funcions. Intervencions, per favor. Sí, gràcies, senyor alcalde. La nostra postura és d'abstenció. Per favor. Me crispa un poc la remuneració de la mentà assistenta seva, me crispa perquè és al tanto alzado. Ho faig costar-ho, sí, però crec que és una persona que té que estar ahí. Aquest ajuntament no pot estar sense aquesta figura. Per tant, no pot ser com sí, serà que sí. Per favor. Estem d'acord en que fa falta persones que assessoren en un càrrec com el d'alcalde, però ens passa un poc com a Ciudadanos. Ens sembla que el sou és una mica elevat i que, a més, no es correspon amb el grup professional al qual pertany l'assessora. El nostre vot serà abstenció. A veure, nosaltres apostem per aquest lloc de treball de persona eventual. M'agradaria recordar que aquest lloc va ser creat per primera vegada quan l'alcaldia era del PSOE i estava apoyat pel Bloc. Dir que nosaltres en la legislatura del 2011 al 2015, que van ser uns moments molt difícils, van prescindir d'aquesta figura. En quant al sou, dir-los que està adaptat a la categoria que té de C1 i reflejat a la RPT, no està per dalt de la seva categoria. I dir-los que, bueno, que a dia d'avui nosaltres considerem necessària, al igual que alguns ho han manifestat, que aquesta persona, comptar en aquesta persona d'assessora per a l'alcaldia i per aportar tot el tema de comunicacions i res més a dir. Alguna intervenció més? Passem a votació. Vots a favor? Abstencions? D'acord. Passem al punt número 9, que és l'aprovació inicial de la modificació de crèdit d'alteració de les fonts de finançament. L'Estat permet ara als ajuntaments que tenen els comptes sanejats i complixen el remanent de tesoreria positiu, estabilitat pressupostària, l'ahorro neto, el límit d'endeutament i el pagar a proveïdors en menys de 30 dies, poder destinar el remanent del 2018 a inversions financerament sostenibles, el que se coneix en el nom d'IFS. A principi d'any van fer un expedient de modificació de crèdit per a cometre quatre obres que consideraven urgents, que ja estan executades, que era asfaltar, hormigonar, arreglar camins i la tarima de la platja del Carregador. En aquell entonces no es podia destinar a IFS i va ser encàrrec a remanents de tesoreria per a gasto corrent. El que avui canviem, perquè ara la llei de l'Estat, com deia al principi, ja ho permet, crec recordar que ho permet des d'abril o maig, avui canviem la financiació, en lloc de remanent per a gasto corrent, passa a remanent per a inversions financerament sostenibles. Per favor. Sí, gràcies, senyor alcalde. Com ha dit vostè, és un aspecte purament tècnic. Moltes qüestions que venen a ple no són tècniques. És un consell de l'interventor que passo a una altra afectació financera
de remanent de tesoreria de despeses generals a superàvit del 2018 per IFES. És una qüestió absolutament tècnica. Sí que ens agradaria preguntar, senyor alcalde, vostè va proposar asfaltar el camí Latall de la curva de Doña Elvira a la plaça Constitució. S'ha parxejat esta zona. També va proposar asfaltar el camí Sant Benet i l'avinguda València. També va proposar la reposició de la tarima de la plaça del Carregador. No s'ha fet de manera integral. En definitiva, ha dit que moltes d'aquestes obres ja estan executades i ens agradaria saber si efectivament estan executades o mig executades. De què desenvolupar i no m'ho pot ser afirmatiu. Sí, endavant. Només volíem puntualitzar que creiem que no procedia a incloure aquests punts en aquest plenari. S'havia d'haver fet un plenari extraordinari en les comissions constituïdes en comissió informativa anterior i més tenint en compte que molts dels conceptes per a moltes de les, bueno, o per a algunes de les persones que estem així són nous, però res més, era aquesta puntualització simplement. Com hem explicat l'alcalde, si el que fem és canviar les fonts de finançació per alliberar el que són la partida que hi ha de remanent de tesoreria per a gastos generals, per a que sigui qualsevol imprevist poder tindre aquesta partida dotada econòmicament en més diners. Com vostès saben, hi ha una part del remanent de tesoreria que és només se pot utilitzar per a amortitzar deute, però que des de fa uns anys l'Estat autoritza a poder-se utilitzar en aquells ajuntaments que complissin una sèrie de paràmetres, com és el nostre cas, i tenen una bona situació econòmica, poder-ho destinar per a inversions financerament sostenibles. Quan se va fer aquesta modificació, que se va fer al febrer, l'Estat encara no permetia poder destinar aquests diners a inversions financerament sostenibles, i el que van fer va ser agarrar aquests diners del remanent de tesoreria per a gastos generals. A dia d'avui, se va autoritzar el dia 31 de març, el que hem fet és alliberar, com he dit en un principi, aquesta partida per a que tinguéssim més diners per a tot el que llisquen d'imprevistos. Sabeu que la majoria d'imprevistos que poden sorgir no són inversions, sinó que són manteniments, sinó que són reparacions, per tant, se tindrien que pagar d'aquest apartat, no se podrien pagar de l'apartat d'inversions. I el que fem és, a criteri de l'interventor, i per supost nosaltres estem tots d'acord, tindre més diners per a gastos generals. Dir que aprofitàvem el pleno, que jo els vaig cridar per telèfon a tots per explicar-los-ho, molts coneixien com era la dinàmica i com formen els procediments, i especialment a tu te ho vaig explicar i inclús te vaig dir, recordaràs que si tenies qualsevol dubte o inclús volies parlar amb els tècnics, que no tenies més que cridar-me perquè estava a la teua disposició per explicar-te tots aquests temes. Hem aprofitat el pleno per aportar a terme això, que és, com ha dit Joan en un principi, és una qüestió tècnica, per tant que ho hem considerat així. Després, en quant a lo de les obres que van dir que era l'asfaltat, a la memòria que elaboren els tècnics ja se va dir que era un batxeo, evidentment en la quantitat que portàvem no podia ser l'asfaltat total. Vull dir, no s'ha incomplit el que se va ficar a la memòria, s'ha fet el que en la memòria que van elaborar els tècnics n'hi havia i està fet. La reposició de la passarel·la de la plaça Carregador, de lo que és l'IP, se substituïen totes aquelles peces que està en el mal estat i també està fet. Falta que facin la revisió els tècnics pertinents, que suposo que si no la fan esta setmana, se farà la setmana que ve, i les actuacions són les que marquen les memòries que se van elaborar per a aquesta modificació. Res més a dir. Alguna intervenció més? Una xicoteta complementació a les paraules de la regidora per posar un exemple que ho entendran tots. Entonces, quan se gasta el remanent per a gasto corrent, imaginen que no s'haguera fet ara, sinó s'haguera pel punt següent que l'explicarem a continuació, i vam aprofitar per què. Pues recordaran les pluges de la Fira de la Tomata, la destrossa que va fer el diumenge últim, que ho va trencar-ho tot. Recordaran les pluges també de, crec que també van ser a final d'octubre, que van fer destrosses. Això no poden ser inversions, això són reparacions. I si no tenim el gasto corrent, no se pot actuar. D'ahí el canviar la financiació per alliberar gasto corrent per si este estiu mos isquera problemes, una tronà, mil coses, per poder disposar de diners. Perquè
s'ha fet ara, aprofitant que venia l'altre, perquè tots els passos en l'administració pública porten les tramitacions. Després s'ha de publicar, doncs quan antes s'hagi fet, millor si no, no s'haurà fet, s'haurà fet la Constitució que s'ha fet sempre. Però ja que tenien que fer per plaços, com ara veuran en el punt següent, hem aprofitat d'este perquè això són reparacions i no són inversions. Per tant, acabo dient que és una qüestió tècnica, però jo crec, i així no ho han fet des del primer moment, que a més de qüestió tècnica és qüestió de gestió. Perquè gestionant i tenint les partides en diners és quan realment pots actuar i pots respondre ràpidament donant solucions per a que els nostres veïns, quan hi ha problemes, se'ls pugui resoldre el més pront possible. Passem a votació. Vots a favor? Entenc que per unanimitat, veritat. Passem al punt número 10, que és l'aprovació inicial de la modificació de crèdit mitjançant suplement de crèdit. Així el que fem és suplementem partides per a l'obra d'accessibilitat a l'edifici de serveis socials. És un projecte en un pressupost de 71.066 euros. La Generalitat Valenciana subvenciona 31.980 euros i en recursos de l'Ajuntament són la resta, 39.086. Després també suplementem per a l'obra del polígono. Este el projecte és de 200.000 euros, subvencionats 120.000 euros i en recursos propis 80.000 euros. També per al nou règim econòmic i per a la prohibició de la llei valenciana de contratar policies de temporal estiu. Són els 6 policies que contratàvem 3 mesos. Això afecta directament a la productivitat, que és l'única forma de poder donar una resposta bona i de la policia, perquè se'ls va demanar un major esforç i dic això portarà una productivitat. Este era, com ara explicarem, per plaços. N'hi havia que portar-se i és motiu també perquè s'ha portat el punt 9 i el punt 10. Per favor. Sí, gràcies, senyor alcalde. El que volíem destacar és que efectivament la Generalitat està al costat dels ajuntaments. Acaba de dir que dos obres importants, com és l'accessibilitat de l'edifici social i l'obra del polígono, de millorar l'entrada del polígon industrial, 120.000 euros de la Generalitat, d'esta Generalitat del Botànic, que és tan mala, tan roïna, tan discriminatòria en el poble d'Alcalà, doncs és la que donarà 120.000 euros per a millorar l'accés al polígon industrial i és la que dotarà també d'un 45% d'ajuda per a millorar l'accessibilitat d'aquelles persones que tenen mobilitat reduïda per a poder accedir a un edifici municipal com és el dels serveis socials. Ens agradaria, en definitiva, que vostè, com a alcalde, té l'obligació de ser discrepant i imperatiu en les altres administracions, però no utilitze més l'estratègia del victimisme, senyor alcalde. En este plenari ja hem sentit en 4 ocasions mencionar el famós tripartit. Jo ja li he dit 40.000 vegades que jo tenia 16 anys, que no tenia responsabilitats. Vostès haurien de fer un esforç intel·lectual major. Ja està bé denominar governs anteriors. No teníem responsabilitats els que estem així assentats. Senyor alcalde, no teníem responsabilitats. Que no teníem responsabilitats. És que crec que no ho ha entès encara. No per tindre, és que crec que no ho ha entès, senyor alcalde. Per un moment, favor. No per quirdar-se de merda. Es posa el que tinga que es posar, que com sap, però faci el favor de no quirdar. No, és que possiblement, senyor alcalde, té un problema auditiu, perquè nosaltres no tenim... No patisca, que no tinc cap. Tinc altres problemes, però auditiu no tinc cap. Retiro el micro més avant i li torno a repetir, en tranquil·litat i en moderació, que el famós tripartit ja fa massa anys que no governa aquest ajuntament i els veïns que vostè tant anomena i que fiquen en boca com si nosaltres no representàssim els veïns, doncs aquesta herència ja l'ha perduda, senyor alcalde. Ja està bé denominar el famós tripartit, però en el fons jo m'alegro. Sap per què? Perquè si nomena el famós tripartit és perquè té pocs arguments per a denigrar o per a tachar l'actuació d'aquest grup polític municipal que tinc l'honor de dirigir. I, en definitiva, jo li dic una altra cosa, senyor alcalde. No siga tan victimista en la Generalitat. No siga tan victimista en la Generalitat. Han arribat per primera vegada a aquest municipi el Fons de Cooperació Local, quasi 100.000 euros, que el govern del Partit Popular mai havia fet. Era una obligació de l'Estatut d'Autonomia del País Valencià. Vostè mai havia reivindicat. On està el centre ambulatori que havia promès vostè i els presidents de la Generalitat? On està? On està? On estan les 10 naus industrials que vostè i la Generalitat del Partit Popular va prometre? Ni una en va fer.
Aleshores no era tan reivindicatiu. Aleshores l'estratègia del victimisme no la tenia. On estan les 75 viviendes de protecció oficial que vostè i la Generalitat del Partit Popular va prometre? Ni una n'ha fet. Se va manifestar a València? Se va manifestar als mitjans de comunicació? Ja està bé de l'estratègia del victimisme. Quan la Generalitat se porta mal, jo estaré al seu costat, reivindicant. Sí, senyor Agut, sí, senyor Agut. Però quan la Generalitat arriben diners a aquest poble, vostès ho han de reconèixer. Ja està bé. Ja està bé de l'herència del famós tripartit. Ja està bé de que tots els mals venen de València. Perquè aquest discurs és senzillament de falta d'intel·lectualitat. I crec que d'aquesta legislatura els mals seguiran venint de València. Crec que seguiran venint de València perquè el que està regint en València, pues, sí, suposo que lo justito necessari, crec que serà així. En 2007, sí, hi ha hagut diners, òbviament, clar que hi ha hagut diners, és indispensable. En 2007 aquesta regidor se sentava allí i realment hi havia coses que no eren de recibo políticament. Ahí està Maria Sorlí i tinc que dir que no era de recibo tot. Avui en dia crec que canviarà perquè tenim a Rotxera, està Maria Sorlí i este que parla conforme pot ell. Dir-los que realment ha canviat la política local a la força. I lo de l'herència és una cosa molt recurrent, que crec que al llarg d'esta legislatura s'anirà minorant o s'extinguirà. El recordar l'herència, quan ell se sentava, per exemple, ell se sentava Soriano, ha canviat molt la política des d'entonces, o la canviarem. Bé, i lo qual, el tema és comptar el meu recolzament perquè s'ha de fer les coses i s'han de pagar. Res més. Per favor. No tinc res a dir, crec. Ja Joan ha dit suficient, realment. És que tornar a fa 16 anys tantíssimes vegades, doncs aquell ajuntament va funcionar bé o va funcionar mal, igual que la Generalitat ara funciona, al meu parecer, bé. Hi ha hagut moments en què no és digna de nomenar les seues actuacions. Per tant, crec que tots els partits tindran moments millors o pitjors, més o menys obscurs. Per tant, centrem-nos, com ha dit ell, en la gent que estem ací ara i com ha dit Joan també, que som els que ara tenim que treballar junts i que fa 16 anys, jo no he comptat quants anys tenia, però si ell tenia 16, jo en tenia què? No sé, fa molts anys, de veres. Podem deixar l'herència allà i continuar. Bueno, jo vaig a centrar-me en el punt del dia, el punt número 10. Anem a parlar d'aquest punt. Així el que fem és, se fa una modificació per a suplementar unes partides. Unes aniran en càrrec al remanent de tesoreria per a gastos generals i les altres aniran en càrrec al remanent de tesoreria per a inversions financerament sostenibles. La primera part té un import de 80.875 euros, on se suplementen les partides per a productivitat de 58.000 euros, retribucions a càrrecs electes de 1.875 i indemnitzacions per a assistències de 21.000 euros. Coneixen la problemàtica que tenim avui per avui en el tema de la contratació per a la policia temporal durant l'estiu. Sabeu que tots els anys contratàvem 6 policies per a poder donar un major servei i una major protecció als nostres veïns durant l'època d'estiu. Sabeu que la nostra població s'incrementa moltíssim i ara des de la Generalitat pues, això se mos prohibís i no mos donen altra alternativa que demanar-los un major esforç a la policia que tenim avui en pla plantilla, però tot això se'ls té que pagar. Entonces, l'única manera que tenim de pagar-los és una productivitat, per tant, incrementem aquesta partida en 58.000 euros per a veure si així som capaços de poder donar solució a aquest problema que tenim damunt de la taula i que el tenim ja ahir. Ho fem ara perquè, com ja ha comentat el senyor alcalde, o se fia ara o, evidentment, si se fa més avant, tot això té un procés, se té que fer l'exposició pública i pues, bueno, no haguéssim arribat a poder-los pagar quan fan la feina, tindrien que haver-se esperat en cobrar. Ja que els demanem i s'esforça la policia, el que anem a fer és pues, bueno, poder-los pagar en el moment que facin la seva feina. Per un altre costat estan les dues obres que venen dues subvencions per part de la Generalitat. La una és per a fer accessible el centre de serveis socials. Allí se faran unes obres, se dotarà d'un ASEO per a persones en mobilitat
reduïda, que tindrà dues entrades, una per la part exterior i una per la part interior. També s'adapta la rampa exterior per a poder accedir als lavabos. Després se fan, reorganitzen els despatxos, se millora la sonoritat i se canvia la instal·lació elèctrica. Això té un import de 71.000 euros, d'on el 45% se fa càrrec la Generalitat i el 55% se fa càrrec l'Ajuntament. El que fem és suplementar aquesta partida perquè, com també havia explicat anteriorment l'alcalde, hi ha uns plaços per executar l'obra i per estar pagada, i el dia 31 d'octubre té que estar l'obra acabada. A mi sí que m'agradaria recalcar que totes les ajudes són bones, però que moltes vegades se tindrien que, i en això no dic que siguin bons o roïns, sinó sí que dic que n'hi hauria que planificar, perquè el mateix que ens passa al Calà passa en molts municipis. Si això se trau a final de març, a final de maig se ens dona la resolució com a que ens donen una subvenció, com a que tenim que ampliar una partida pressupostària, la situació de l'Ajuntament d'Alcalà és bona, té un remanent de tesoreria i pot destinar uns diners per a fer front de la part que no se subvencione. Però si això se té que exposar, se té que licitar, se té que adjudicar, se té que fer l'obra i té que estar pagat 31 d'octubre, els plaços són mínims. No parlem d'una obra de fer una rampa de 10.000 euros, parlem d'una obra de 71.000 euros o, com el cas de després, d'una obra de 200.000 euros. Per tant, no és que estiguéssim en contra, al contrari, totes les subvencions són bones, vinguen de l'administració que vinga, això voldríem, tindrem més. El que sí que volem és que se planifico millor, perquè vostès mateixa, el plaç que tindrem per poder executar l'obra és superjust per tots els plaços que tenim a l'administració. Recorden que això és l'administració pública, no és un àmbit privat, i hi ha uns plaços que s'han de complir. L'altra obra que s'anem a, l'altra subvenció que rebrem és per a lo que és la connectivitat o la connexió en el polígono industrial. És una obra que té un import de 200.000 euros, d'on el 60% se fa càrrec la Generalitat i el 40% l'Ajuntament. Ahir el que se farà és millorar l'accés des del que és el Baron Alcalí fins al polígono industrial. Se farà doble cera a el que és aquest tros que no hi havia, se ficarà llum, se farà un carril bici, se fica una zona verda nova, se senyalitzarà tot el que són els carrers del polígono, s'instal·larà una nova càmera de vigilància, diferents actuacions per millorar el que és la connexió, i que damunt millorarà també la que és l'entrada al nucli d'Alcalà per la part nord. Torno a dir el mateix, aquesta obra ha d'estar acabar i pagar el 31 de desembre. Llavors anem just. Jo no me queixo de que vinguin les subvencions, sinó que torno a dir, me queixo de la planificació que hi ha, perquè moltes vegades no se pot acabar l'obra en el termini que te donen pels tràmits legals que s'han de fer. A tot això li hem de sumar que quan vaig ser hi havia unes eleccions pel mig i que no se podien prendre cap decisió, estàvem en funcions, vostès ho coneixen això. Llavors, veritablement anem molt justos. Llavors, tota aquesta modificació que fem l'hem incluïda en este pleno, perquè s'agilitzo i perquè quan antes estigui exposat, antes acabo el mes d'exposició i tot, i poder adelantar el que són les obres i poder-ho tindre finalitzat perquè realment ens donen la part que ens tenen que aportar per part de la Generalitat. A mi me crida l'atenció que a aquest punt facin vostès referència a la Generalitat i a que nomenem el tripartit. Miren, jo o el meu equip, quan ens queixem de la Generalitat i creiem o dic que són discriminatoris, és perquè ho són. En aquestes coses no, però en altres sí. Recordaran el tema de la SAMU, que a vostès no els agrada que ho recordo, però jo ho tinc que recordar. Recordaran el tema del litoral verd, recordaran el tema de la CDT, del centre d'interpretació de la Serra d'Irta, etc. Ahir sí que són discriminatoris, sí que no els han tingut al costat. Sí que no han vingut a reivindicar, i n'hi ha que reivindicar a les administracions, a la que siga. El que no podem dir és, aquestes coses m'agraden i aquestes no m'agraden, però no ho dic. No, la nostra funció és la de dir el que no ens pareix bé, i no ens pareix bé. Nosaltres no ens conformem en tindre la SAMU a Torblanca, nosaltres la SAMU la volem tindre al nostre poble. Que és que la majoria de professionals, la majoria no, els professionals no ho entenen, i no me cansaré de dir-ho ni així, ni on faig a falta. La SAMU tindria que haver estat ubicada al Cossebre i està a Torblanca, on tenen l'altra Europesa, i la tenim més a prop, i en això ens conformem? No. El tema del tripartit, a veure, n'hi haurà que recordar, no? N'hi haurà que saber les coses, o com és el tripartit, no anem a dir el que cobraven allà montes, no anem a dir el que n'hi havia, no senyores, n'hi ha que recordar-ho, i si hi ha hagut errors, n'hi ha que recordar-los per no tornar-los a cometre.
Per tant, jo ara no ho havia anomenat per res, ho anomenen vostès. En este cas, ja li dic que jo estic, o tots, estem molt contents de rebre la subvenció i me pareix una aposta molt important, però ara després vostès se paren i ho pensen i analitzen quan és la subvenció i quan ha d'estar justificada en tot apagat i tot acabat. És l'únic que he dit i penso que és de justícia que ho puga dir i que vostès ho puguen entendre. Tampoc estic demanant res de l'altre món. No tenien responsabilitats, no n'hi tenien a Llavontes, però bueno, la gestió que se va portar a Llavontes va deixar unes conseqüències i per això se recorden quan se tenen que recordar. I quan diuen lo de... On està el centre de salut? Pues probablement ja el tindrien fet, però no se va creure en que tinguessin que tindre un centre de salut. Se mos va aportar la idea de poder fer unes obres al centre de salut, que exactament igual que ara ni sit, igual que van ser les ajudes en aquell entonces, i que no es va poder portar a terme el que va ser l'execució de l'obra en el període que van donar. Això ha sigut el mateix, perquè diuen, és que està en una zona inundable. Doncs pues bueno, hi ha llocs on s'han fet col·latges en zones inundables, s'han fet rectificacions i s'han construït els col·latges. Per tant, que diguen que no complim les coses que prometem en el programa electoral, doncs pues mira, vull dir-li que devem ser dels pocs municipis que complim més del 95% del que va en el programa electoral. Per tant, poca cosa més tinc que dir. Jo crec que vostès fan memòria de lo que els interessa i lo que volen. Jo faig memòria de lo que crec que tinc que fer memòria, perquè no me val dir, com no estava jo, no vaig a nomenar això perquè nosaltres no estàvem, no. I en el tema de la Generalitat hi ha coses que me pareixen bé i hi ha altres coses que me pareixen mal i no me vaig a callar. Si les tinc que dir, esta és la meva faena, reivindicar, intentar fer un munt de coses per a que totes aquestes coses que fins ara se mos han denegat puguem tindre-les al poble, perquè això és una millora per als meus veïns i la meva feina és millorar la vida i la qualitat dels meus veïns. Res més a dir. Jo no sé l'edat que tenien, la veritat no. Hi ha una segona intervenció. Perdó. Sí. Gràcies, senyor alcalde. S'ha allargat tant, sóc tan flexible que al final... Perdó. Gràcies. I, senyora portaveu, jo simplement he dit que vostès són selectius a l'hora de reivindicar davant la Generalitat i el primer que he dit al senyor alcalde i a vostè és que vostès tenen l'obligació de reivindicar davant de les altres administracions, igual que nosaltres, tot allò que siga bé per al poble. Però tot allò que siga bé per al poble. Jo no recordo que vostès siguin tan beligerants quan van prometre 10 naves industrials i no van fer cap. No recordo que vostès siguin tan beligerants quan van prometre 75 viviendes UBPO i no en van fer cap. No recordo que vostès siguin tan beligerants quan van prometre una piscina climatitzada, senyor alcalde, i vostè no la va fer. És o no? Simplement és una qüestió de coherència. Alçar veïns fantasmes com el de la SAMU, senyor Agut, a mi me pareix una irresponsabilitat. És una irresponsabilitat. El poble d'Alcalà i d'Alcossebre i de Capicorp avui està millor atès en matèria d'assistència emergent que en l'època del Partit Popular. El senyor alcalde sap i la consellera ho va dir a les Corts Valencianes que hi havia set motius estrictament tècnics per a que la SAMU s'ubiqués al municipi de Torreblanca. Però la SAMU no és de Torreblanca. Però la SAMU no pot levitar, ha d'estar ubicada a algun lloc. I per qüestions tècniques la base està a Torreblanca, però dona assistència als veïns del nostre poble. La CDT crec que els cursos s'han aconseguit, finalment. El centre d'interpretació de la Serra d'Irta ni va complir el Partit Popular ni ha complit el govern del Botànic. Ni ha complit el Partit Popular ni ha complit el govern del Botànic, per a que diguin que no s'ho critiquen el nostre govern. I per tant, en definitiva, m'agradaria fer una última reflexió. Convindria que durant aquesta legislatura, en comptes de tirar-nos els trastos, en comptes de tindre aquesta estratègia victimista, repetisc, anàrem tots de la mà, independentment dels colors polítics. I quan aquelles coses són bones per al municipi, anem tots junts, però no siguéssim selectius, perquè vostès no eren tan beligerants quan governava el Partit Popular. I vostè, senyor Agut, jo no l'he acusat mai d'haver robat com ha fet el Partit Popular a aquest país.
Vostè diu que hem de recordar les gestions d'altres governs, encara que nosaltres no tinguéssim responsabilitats. Ho acaba de dir, que s'ha de recordar. Jo no tenia responsabilitats en aquest govern. Mai li dirà a vostè ni a ningú dels que estan assentats així que han ficat la mà a la caixa. Com ho diu, els tribunals. El Partit Popular Valencià és una organització criminal. Vostès no. Vostès per a mi són persones honestes i decents. Per tant, no mos fiquen al mateix sac. Olviden el passat. I tinguen una miqueta de respecte i de responsabilitat institucional. Quatre anys per davant donaran inclús el primer any, si Nadal, si l'estiu que donarà temps per comprovar que realment s'apassiguran les aigües i que anem a treballar. Vostès van a treballar, nosaltres anem a ser una miqueta fiscalitzadors. Supon que aquestes paraules del portaveu John Ronxera Fabregat no cauran en saco vacío. A veure si podem ser més amiguets i esta legislatura ho notarà la gent. Tenen l'ambient. Hi ha un poble veí que va anar als professors, un grup va allí i el govern va dir, no m'agradaria que passava així, no està passant. A veure si realment l'eficàcia se nota andando. Res més. Gràcies. Per favor. A veure, selectius som tots. Vostè el primer. Tenim l'obligació i ho fem de reclamar davant de l'administració que siga, la que siga, i quan ha sigut, perquè jo tampoc estava la millor quan a lo de les vivendes de la UPPO, però bueno, en aquell moment se va reivindicar, no me cap la menor duda, al igual que també s'ha fet en el polígon industrial i al igual que s'ha fet en altres ocasions, perquè la feina nostra és la de demanar i la de aconseguir coses per al nostre poble. Millor vostè no se'n recorde perquè, com diuen, anava amb pantaló curt, però sí que se fia. I no me cap la menor duda. Lo de vells fantasmes, lo de la Samo, bueno, me pareix que vostès me diguen que estem millor atesos que fa un temps, en part. Però també hi haurà que recordar que ara, per exemple, no podem contratar les 12 hores que venien per a complementar les 12 hores d'ambulància que tenim. Ho han reclamat a algun lloc que mos permetisquen contratar aquestes 12 hores per suplementar? No. Qui? Nosaltres. Al costat d'aquí dels veïns, per a tindre un millor servici, per a facilitar-los les coses. La SAMU la volem? Sí, però la volem al nostre poble. No és el mateix que estiga a Torreblanca que estiga al poble. I això ho han de veure. Quin sentit té que la SAMU estiga a Torreblanca i no estiga al Cossebre? És que no me cap al cap que se conformen i que diguen que estem millor atesos. No pot ser això. I és vostè el que ho recorde. Jo li ho torno a dir perquè és que ho considero i estic, vamos, convençudíssima, jo i totes les persones que formem l'equip de govern, de que la SAMU estaria millor al Cossebre. I per això hem d'anar tots de la mà. Per això. Per buscar i per intentar obtindre el millor per als nostres veïns. Diu que no mos tiréssim els trastos. Els trastos mos tirem tots. Perquè vostè ha fet menció de lladres. No, vostè ha fet menció de que el Partit Popular és una colla de lladres, ho ha dit vostè, vale, però és que jo no li he dit a vostè que vostè fa 16 anys se va ficar aquest sueldo, és que jo no l'ho he dit en cap moment. Jo he dit que quan l'alcaldia era del PSOE hi havia un sueldo i hi havia un càrrec de persona eventual, jo no li he dit que vostè ho havia fet. Per tant, crec que hem de ser tots més responsables, selectius, ho som tots, la memòria cada un la té pel que li interessa i jo crec que el que hem de buscar és el millor pel poble davant de qui siga, l'administració que siga, i anar tots de la mà. No, com és per la Generalitat, això no vaig a demanar-ho, me conformo, no. Hem d'anar tots de la mà i hem d'aconseguir el millor pel poble. Per tant, poqueta cosa, no tinc res més a dir, Paco. La paraula victimista, la persona que nosaltres no anem utilitzant, l'han utilitzat vostès, han eixit en la paraula victimista i han començat a mencionar una sèrie, un llistat de coses. Nosaltres, si miren les gravacions o quan se fan tots els mitjans de comunicació, se veurà que sempre hem dit que benvingudes totes les subvencions de la Diputació, de la Generalitat, benvingudes, així estem satisfets per aquestes dues subvencions i satisfets, molt satisfets, per la gestió en tota la humitat que estem fent, que permet tindre remanents i poder fer aquestes obres. Si la gestió de l'Ajuntament no fos bona, aquestes obres, per molts subvencions que es queden, no s'haguen pogut fer.
si no se tingueren per poder fer els 80.000 més els 40.000 euros, és a dir, 120.000 euros, per moltes subvencions, no s'haurien pogut fer. Jo torno a repetir la paraula victimisme, no l'admit a nosaltres, ni a nivell intel·lectual, ni problemes d'oït, ni degradar als equips. No crec que sigui el meu estil, ho he demostrat sempre, ni degradar a cap dels grups polítics. No crec que sigui el meu estil, ni ho és. Per tant, no s'entrarà a degradar el que jo presidisc, tal, tal, tal. Així simplement s'ha fet perquè crec, i és una forma també pedagògica o didàctica de entendre, comparar, dit, perquè si no són parauletes, però dels fets de l'última vegada anem a mirar que ens diuen que els sous a la medida i tal, i s'han comparat els sous, no s'ha dit res més. I s'ha dit de que en l'última vegada que va tindre l'alcaldia el PSOE, l'oposició no cobrava pràcticament res i l'equip de govern cobrava moltíssim. I avui en dia l'oposició cobra un sou digne i l'equip de govern se ho ha anat baixant. Com els he dit, després d'ahir m'ho he baixat una vegada, ja me'l vaig baixar bastant, respecte, me'l vaig tornar a baixar i torno a fer la mateixa quantitat que en l'anterior legislatura. Per això, quan sent victimisme i que no era reivindicatiu, algunes vegades no, les paraules, evidentment, cada persona pot exposar el que crega convenient, faltaria més, però m'omplir d'orgull que quan vas als mitjans de comunicació, siga premsa, siga ràdio, etc., el primer que te diuen, és igual que siga la COPE, que l'accepte, el primer que a l'hora d'entrevistar-me és que he sigut reivindicatiu davant del govern que siga. M'omplir d'orgull perquè estic plenament convençut que tots els meus equips han sigut reivindicatius. Reivindicatius quan tenia el govern del Partit Popular i reivindicatius davant dels altres. I sempre des del major respecte i des de la major lealtat institucional. Saben que la UHD se va fer gràcies a l'apoyo, com altres, i continuarà l'apoyo i se lucharà perquè la UHD arribi al Cossebre. S'ha enviat ja, per això he dit que hem gestionat des del dia 16, s'ha enviat ja una carta a Educació per a que permetisguen que encara que no és competència d'aquest Ajuntament, sinó que és competència de la Conselleria d'Educació, poder actuar l'Ajuntament per solventar el problema del menjador de la Mola des de la lealtat institucional. No ens correspon, però hem dit com tornarem en breu. Si no s'ha enviat, se va enviar una carta sol·licitant que ens permetisguen completar les 12 hores d'ambulància que fa la Conselleria de Sanitat. Li van demanar les 24, ens va contestar que no. Li anem a demanar des de la lealtat institucional que permetisga a l'Ajuntament poder contratar les altres 12 hores per a que els nostres veïns tinguin ambulància les 24 hores. No vaig a fer una explicació de tot, jo per supost que és d'obligació, vells fantasmes no, vells fantasmes no. Saben perfectament les limitacions que té la zona nord de sanitat, que comença precisament en el nostre poble. Els sindicats diuen la falta de recursos humans, la falta de recursos tècnics, les llistes d'espera, etc., etc., etc. Tots sabien perfectament que en temes de resposta d'emergències, sigui SAMU, siguen bombers, etc., etc., se busque els llocs estratègics de resposta immediata, de resposta de menor temps, i això era el nosaltre poble, no perquè visquéssim nosaltres, sinó perquè això era la resposta per a la SAMU. Jo crec que l'obligació és de treballar tots. Me sorprèn que me parlo dels fons de cooperació. 96.000 euros ens va donar la Generalitat. Claro que són bons, i més bons, i espero que continuï igual que la Diputació en els plans 135, que van passar de 40 a 125.000 euros en un primer pla de 135, i en el mateix any, gràcies també a la gestió que va fer el Partit Popular en Castelló, va anar un segon pla 135 en 125.000, 250.000 euros, benvinguts, com ara les de la Generalitat, benvinguts, estic convençut, o vull creure, que estaran les subvencions de la Generalitat i les subvencions de la Diputació. Però sí que fa falta aquesta obligació i aquesta conscienciació, perquè estaran en mi, no els he sentit dir res, però estaran en mi i estic segur que no ho poden compartir, que facin un sendero ciclopeatonal, un sendero verd, Vinaròs, Benicarló i salten a Torreblanca, Torreblanca a la Ribera. Això no crec que ho pugui entendre ningú. El CDT, han dit així, s'han aconseguit els cursos, s'han aconseguit els cursos després de 7 quirdaes de telèfon i d'entrevistar-me personalment, s'han aconseguit els cursos pels professionals del sector de l'hostaleria en la zona nord, però després de 7 quirdaes i de parlar amb el director,
no sé si de la categoria secretària dona a mi cara, sí que els van demanar que mos fes uns quants ordenadors i que completara la cuina perquè els cursos siguin millor, i que no els tenim. Els cursos se fan perquè nosaltres, des de la lealtat institucional, han posat el CESAL del Cossebre, una obra del voltant de 500.000. Però aixina, ne veuríem altres, autobús i taxi, que en un principi no permetien els del poble, doncs reivindicant, han donat el pas i ho han corregit. I això és la línia nostra. M'ha mencionat un tema que ja fa temps, i no vull deixar res, que no em puc permetre deixar-ho passar, que no vaig fer la piscina climatitzada. Els puc, i ho dic així perquè quedo ben gravat, els diners estaven. Els diners estaven. I recordo, viu perfectament, en el qual pot estar de testigo, que l'interventor d'aquell moment em va dir: Paco, vas a fer una obra faraònica per al municipi d'Alcalà, però vas a hipotecar tu poble de por vida. I aquestes són les paraules que em va dir l'interventor que se poden justificar. Estava al terreno i estaven els diners. I estava, si no recordo mal, hasta el projecte. I al final no se va fer, perquè se van fer dos números. No cal que m'estenga massa. Saben Benicàssim, saben Benicardó, Vinaròs, dos problemes que tenen, que se menja una gran part de lo que és l'economia del poble. I Alcalà, el Cossebre, és molt més menut. I en lloc d'això, el que se va fer són les instal·lacions que hi ha al costat de l'espai d'oci. Per tant, hi ha vegades que has de tindre sentir comú, seny i saber què és el millor. No pensar que passaràs a la història, no vull passar a la història hipotecant el meu poble. Per això, torno a repetir i no mos allarguem massa, acabar dient que s'ha mencionat aquesta paraula corrupcions i lladres. Jo porto molts anys governant així, en moltes persones, l'únic que diré és que algú s'hi mos pot dir ja. Tots els partits, lamentablement, és la laca que tots, des del primer fins a l'últim partit, ojalà això sinvergüences desaparegueren, en tots dos partits, estic segur que ho compartiu igual que jo. Però la gestió econòmica transparent i d'honestitat que han fet tots els grups en els que jo he estat, dono la mà per ells. Per tant, acabo ja satisfeix de les dues subvencions que ens dona la Generalitat i molt satisfeix que la gestió que estem realitzant en l'Ajuntament permeti que aquestes obres es puguin executar. Passem a votació. Vots a favor? Entenc que per unanimitat. No havent més assumptes, s'alça la sessió. Moltíssimes gràcies.